Egipte és un territori quasi desert travessat de sud a nord pel Nil. Cada any, durant 4 mesos, el Nil creix i inunda els camps, les aigües calades. Llegim en parella és un programa educatiu que impulsa el grup d'aprenentatge entre iguals de l'ICE de la Universitat Autònoma de Barcelona, que té tres components. El primer d'ells és la tutoria entre iguals. La tutoria entre iguals és un mètode d'aprenentatge cooperatiu que es basa en la creació de parelles en les quals una persona, un alumne, fa de tutor i aprèn, perquè ensenyar segurament és una bona manera d'aprendre, i l'altre company, el tutorat, aprèn també perquè rep una ajuda ajustada del seu company tutor. Vale, repassem doncs l'estructura de les sessions. D'acord? Recordeu que duren 30 minuts, sí? Mitja hora, i en aquests 30 minuts ha de passar tot això. Primer de tot, les activitats prèvies, aquelles preguntetes d'abans de llegir, sí? Ens motivem per començar a llegir el text. Quan s'han acabat les preguntes de comprensió lectora, el tutorat fa la lectura expressiva. En aquestes sessions de formació, el que fem és, d'una banda, explicar què és la tutoria entre iguals, explicar el programa del llegim en parella, per què serveix, quin sentit té, i explicar totes les coses que se'n deriven d'aquest programa. És a dir, aquest programa es basa en unes sessions de llegim en parella molt pautades, que tenen una estructura molt marcada perquè en tot moment tothom sàpiga què ha de fer, i es tracta de que en aquestes tres sessions de formació donem prou material i fem pràctica sobre com funcionen aquestes sessions. A veure, tu mirant el títol i mirant la fotografia, tu de què et penses que anirà aquest text? Pues que un riu els hi donarà vida, per exemple. Si el riu està net, doncs per netejar roba o per beure aigua o que doni electricitat. I tu creus que serà informació real el que llegirem? Sí. L'estructura de les sessions segueix el següent ordre. I és que primer de tot es treballen les activitats prèvies, són unes preguntes sobre abans de llegir on es creen hipòtesis, on s'activen els coneixements previs de l'alumne. A continuació es fan les activitats de lectura en parella. El primer que es fa és una lectura del tutor, que serveix com a model, que marca el ritme de lectura. A continuació es fa una lectura conjunta, tutor i tutorat, on el tutor va lleugerament per davant del tutorat, també li marca el ritme i l'entonació. I a continuació hi ha la lectura del tutorat, seguint el mètode PPP, de pausa, pista i premi. Però de mica en mica hi ha anat perdent interès, malgrat la seva aparença. Mira, Quica, t'has equivocat. Malgrat la seva aparença. És aparença, no? Sí, molt bé. Malgrat la seva aparença grassa... Ser tutorat és com si tinguessis un mestre per tu sol. Com si tu, durant mitja hora, tinguessis un mestre que t'ajudés i que t'ajudés a millorar la lectura. I estàs millorant com a amic i com a company de classe. Sempre llueix un gran somriure hipòcrita. Quina és la idea que pretén transmetre la pel·lícula, segons diu la crítica d'aquest paràgraf? Què creus? Pues que val la pena somiar, aunque cada vegada estigui més difícil al món. O sigui, que pots, sí, difícil. O sigui, que pots somiar coses bones, encara que en el món passin coses dolentes o així. A continuació, quan s'ha acabat la lectura en parella, es fan les activitats de comprensió lectora, i quan s'han acabat les activitats de comprensió lectora es fa una lectura expressiva del tutorat. És a dir, el tutorat que ja ha treballat aquell text a través de les tres primeres lectures, de la comprensió lectora, etc., té eines per poder llegir molt millor i de forma expressiva aquell text. Cada any, durant 4 mesos, el Nil creix i inunda els camps. Les aigües, carregades de fang negre, el llim, fertilitzen els camps de la vall. Jo fent de tutor també aprenc molt, perquè preparant-me el full d'activitat a casa, doncs
doncs, miro les paraules difícils, les busco i aprenc també doncs, molt sobre coses que jo no sabia. Estic preparant un full d'activitat, com el que fem aquí, i el vull fer sobre el teorema de Pitàgores. Bueno, agafaré la definició de l'enciclopèdia i com a activitats complementàries doncs, posaré que mesurin un pal o un arbre o el que sigui amb aquesta teoria. I bueno, aprenem tant el tutorat com el tutor. Dins de la dinàmica del programa, el mestre pot fer un registre d'observacions de forma continuada en cada sessió que es fa al full d'activitat. Això permet fer una avaluació continuada dels alumnes i ajustar totes les mancances i progressos que tenen. Xavi, tu saps qui era William Shakespeare? Sí, però sé una obra, aquesta, i no sé més. Preguntem-li a Eli. Eli, William Shakespeare quines obres va fer a part de Una nit d'estiu? A veure, més famosa és la de Romeo i Julieta, que han fet també la pel·lícula, i la de Hamlet. De què et sona? Hi ha una obra de teatre. I fa una frase molt famosa. Ser o no ser, o algo així, raro? Sí, esa és la qüestió. Al final d'algunes sessions hi ha la realització conjunta entre tutor i tutorat de la pauta d'autoavaluació de la parella, on s'analitzen com estan les dificultats, problemes, coses que van bé d'aquella parella al llarg d'aquelles sessions. No? Ajusta les activitats al tutorat? Sí, ja vam fer algun text així difícil que a mi em costava i bueno, vas ajudar força. I donar ànims a seguir llegint? Sí. El primer punt ens parla de que és bo que fixem, pactem amb els nens i nenes el dia i les hores en què realitzarem les sessions del llegim en parella. És possible que els nens i nenes ens preguntin coses que no sabem, però no passa res. Reconeixem que no sabem allò. Un primer pas pot ser buscar-ho conjuntament. La implicació familiar és el segon component del programa. Molts estudis mostren que la implicació de les famílies en l'aprenentatge escolar dels seus fills no només ajuda a l'èxit escolar, sinó també ajuda a augmentar la qualitat d'ensenyament de la pròpia escola, sobretot per la continuïtat que pot percebre l'alumne, en aquest cas el nen o la nena, en els objectius que persegueix tant l'escola com la institució familiar. En aquest cas, el programa el que pretén és donar eines a les famílies perquè puguin fer també de tutors de lectura dels seus propis fills o filles des de casa. Fins i tot les més imaginades. Abans de la coma, la llarga. Fins i tot les més imaginatives. Molt bé. I no declarar vencedor cap participant per res del món. Quan s'acaba aquesta estona, que la marques en mitja hora, seguiries més estona perquè estàs a gust. Aleshores, tota activitat que facis després, a partir d'aquell moment, segueixes mantenint aquell nivell, aquella connexió amb el nen. I a partir d'aquí també descobreixes moltes altres coses i jo crec que fins i tot a nivell de relació familiar hem trobat punts d'unió que potser jo mai m'hagués pogut imaginar. La competència lectora és el tercer component del programa. Ajudar els alumnes a adquirir aquesta competència, que sabem que és bàsica per no només l'èxit escolar, sinó l'aprenentatge al llarg de la vida, és el que ens proposem. Sabem que com a competència admet diversos graus d'adquisició i que cal ser ensenyat les seves estratègies, sobretot les de la comprensió lectora, que és la part principal del procés de lectura. Cal que sigui ensenyat al llarg de l'escolaritat per part d'una persona que tingui un major grau de competència lectora. I això és el que el programa intenta impulsar, fent que els alumnes treballin al costat d'un lector una mica més expert o més competent que ells. La valoració del programa Llegim en parella des de l'escola ha estat molt positiu. En primer lloc, perquè hem millorat la competència lectora dels nostres alumnes. Després hem implicat a les famílies a la participació des de casa en el procés d'aprenentatge dels seus fills i finalment
hem augmentat el grau d'atenció a la diversitat dins de l'aula, ja que amb la diferència aprenem tots. Doncs a mi em sembla un programa molt interessant i molt enriquidor. D'entrada perquè des de que va començar fins ara en poques sessions ha millorat realment la seva lectura. Abans en determinats moments s'encallava o canviava algunes paraules i mica en mica doncs, cada vegada es concentrava més en la lectura i anava millorant aquests aspectes. Després és un moment que ens donem ella i jo per poder tenir i que no hi hagi ni germans que ens molestin ni res, som ella i jo. Pues, en el meu cas va ser una experiència, suposo que no era el que s'esperava del llegir en parella, de que la mare li ajudés a la nena a aprendre a llegir, sinó que va ser una mica, no que m'ensenyés a llegir, però sí a corregir-me en la forma de la pronunciació i en el català. És una forma d'estar més a prop dels nens i que bueno, també es veu l'agraïment per part del nen de que el pare o la mare li dediquen una estona només amb ells, explicant-li coses, parlant del tema que sortia en el text de la lectura, etc. També amb aquest projecte, a part de la lectura, que normalment la lectura és una cosa molt simple, pensem que és molt simple, també hem pogut veure doncs, com, o sigui, en el sentit de la comprensió, com el nen amb la lectura fins a quin punt està comprenent el que està llegint. També des d'una altra part m'ha fet també entendre millor la posició dels professors, perquè d'alguna manera et poses també en aquest rol, no? Vull dir, d'una manera estàs des de l'altre costat fent una miqueta també de professor, no? I bueno, personalment també com a mare pues m'ha aportat coses molt positives, no? Per estar com a part activa amb aquest projecte i bueno, col·laborant amb el teu fill.